Bon tarda, Pericos. Benvinguts un dia més aquí a la Grada Ràdio, programa d'informació perica, informació espanyolista. Una informació que doncs, aquesta setmana eh, està molt enfocada ja en el partit de, del partit de, del Valladolid. No? Jo, jo em sorprèn això, eh? perquè moltes vegades sempre tenim algun tema transversal, algun tema que prioritza no? alguna discussió, i això, pensar que el partit és el més important, no ens acostuma a passar. És veritat que, per exemple, en el cas del derbi sí que ens passa, però sembla que moltes vegades ens passa inadvertit el fet de que el més important que li passa a aquest club és que juga de diumenge a diumenge o de dissabte a dissabte. Bueno, ara de dilluns a dilluns, a vegades, en fi. I a les dues, a les dues de la tarda. Que aquest és un altre tema del qual també en parlarem avui. Però bé, el que vull dir és que em sembla un bon símptoma que es parli de partit, que es parli de futbol. Em sembla un bon símptoma. I a més també em sembla un bon símptoma perquè veig que la gent està esperançada. Esperançada en a veure si és possible allò de no hi dos sin tres. Perquè fins ara ha estat... Després les dues, viene el guantazo, la hòstia, com va passar, per exemple, a Almeria. I, I al final, doncs, aquesta vegada és una prova de foc. Una prova de foc per l'equip. Una prova de foc també per l'esperança eh, que té dipositada la gent. Una prova de foc en general sobre si és possible fer aquest 3 de 3 que significaria arribar als 30 punts i canviar radicalment les sensacions, ara sí, que teníem doncs, fa eh, només, diria jo, 3 o 4 setmanes. Amb la qual cosa, amb la qual cosa el partit m'agrada que sigui el focus, m'agrada que sigui el més important, m'agrada que la gent estigui desitjant que vingui el diumenge, perquè això és sempre un, una bona notícia. Moltes vegades ens passa que ens fa mandra, ens fa bola l'espanyol, eh? veure els partits, ens agòbia. I és veritat, i és normal que succeeixi, perquè moltes vegades, la majoria de vegades, massa vegades, eh, doncs no són bones notícies veure l'Espanyol, és avorrit, ho passem malament, no tenim esperança, tot ho veiem negre, però ara no. Ara que tinguem ganes que arribi aquest diumenge i tornar a veure el nostre equip, és el millor que ens pot passar com a entitat. I sobretot tenint en compte pel que hem passat. Anem a començar, com sempre, amb les notícies del dia, amb la Marta Mendoza. Vinga. Marta, tu també palpes aquestes ganes de la gent? De... Les palpo, i les tenim nosaltres, sí, també. Sí, bueno, sí. és el que deiem a poc a poc anem tenint més al·licients, sembla que les coses comencen a, a sortir, no podem dir encara que estiguem gaudint, però sí que és veritat doncs, que va sumant jugadors a la causa, dèiem, tenim un porter, César Montes, que està en un gran moment, Martín Breitwijk i el que t'està portant, i Villgolajadó, o sigui, són més les coses positives que, si vols, pots destacar en un partit, més enllà d'aquells dies negres en què no trobàvem evidentment res pràcticament el que aferrar-nos una miqueta i això ha canviat i és normal doncs, que tinguem ganes d'espanyol de, per veure si realment doncs, aquest cop sí que la tercera doncs, va, va a la Per cert, eh, Twitter què li passa? S'ha ficat una mica tonto o què? Perquè veig que el hashtag RCD no, no carrega, no? Ho veieu vosaltres? Digueu-m'ho vosaltres si ho veieu. Aneu al vostre, al vostre Twitter i busqueu el hashtag RCD. No, no carrega, no? no carrega. el Mars Recientes no carrega. Està bé, ho dic perquè sempre estem aquí atents, un ull a la càmera, l'altre ull al que està succeint, per si hi ha alguna notícia de darrera hora, i no, i no sembla que... Qui que hi ha una caiguda a nivell mundial. Ah, no funciona bé, diu Carles Barragán. No. S'ha caït. Eh, ostres, jo ara ho he trobat per aquí. A veure si serà, a veure si serà sí, algun d'aquests d'aquests empleats de, que té els que pocs que queden que li van quedar a l'Elon Musk que li, li ja s'han quedat carrat i vaig ja per excés de feina, que en algun cas hi ha... Doncs pues nada, caída global generalizada. Muy bien, pues venga, vale. Todo estupendo. Venga, va, doncs vamos a lo nuestro. Vamos a lo nuestro, i parlant d'el·licients, doncs, per exemple, Sergi Darder i Martin Braithwaite estan entre els 10 millors jugadors des de la reanudació de la competició postmundial segons la, la intel·ligència artificial, calibrada en aquest cas per Olosip. Aquí veieu una miqueta aquest rànquing. Dèiem, evidentment, que l'Espanyol premundial i postmundial és molt diferent, ja no només en quant a, a punts, sinó a guarismes en general, les sensacions i a moltes altres col·les. Doncs bé, des de que es va reanudar la competició, Sergi Darder ara està en, el, en aquest rànquing a la posició número 3 com el jugador més, més, amb més valor, en aquest cas amb un 3,85 dels 864 minuts que ha disputat. I hi ha un altre perico que es cola en aquest rànquing que és Martin Braithwaite, en el seu cas és setè amb aquesta valoració de 3,38 en els 784 minuts jugats. Això és, un, això és molt bo, eh? Home, la intel·ligència artificial això en aquest bo, cas eh? no enganya. Uh, a vegades sí que enganya, perquè l'altre dia em van passar bueno, un text fet per xat GPT que parlava sobre José Antonio Camacho, que estava fatal. Sí, sí. és que li estàs tu escriure. Tu jugues escriure. amb xat GPT, jugues a vegades? Sí. Jo, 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 també busco coses. Ho he fet. I avui I havia un... Vaig preguntar també sobre Diego Martínez. Sí? Sí, sí. Bueno, va dir coses que no eren del tot exactes. Va, és igual, és un altre tema. S'inventa coses, ho s inventa saps, coses, no? S'inventa coses, eh, la intel·ligència artificial no és tan intel·ligent com sembla, però està bé, està bé. Però en el cas d'Holofip i tot el que són, o sigui, valorar registres, i, o sigui, al final això, vull dir, són, són faves comptades. no és el mateix que li diguis que, bueno, que et faci una interpretació d'un text o moltes altres coses, sí. evidentment, doncs aquí encara hi ha, hi ha marge per millorar. Però... Ojo, però... el Fobilim 2022 diu que a Londres funciona al, al hashtag RCD. pero funciona a, es que a mí también funciona, pero funciona a destacados pero no a más recientes más recientes sale el pollo sí ah no calla que ya va ojo sí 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 Volve, qué mes Perfecte uh, mira... Lo pongo y me sale una felicitación para Javier de Aro. No va bien, esto debe estar estropeado ¿Qué Aquí diuen, Marta, això són tonteries a guanyar a Pucela, sí, sí, totalment dale, dale. que aquí el que importa és guanyar uh, a Pucela El que és també important, perquè avui la pregunta del dia versa precisament sobre això Ahir coneixíem un nou horari al partit entre el Girona i l'Espanyol també es jugarà a les dues del migdia i la Lliga d'Hona va conèixer els horaris d'aquesta jornada 27 del campionat lliure Eh? Ens tocarà visitar Montilivi el dissabte dia 1 d'abril, com us deia a les 2 dues del migdia. Hi ha molta gent doncs, que ja se li comença a fer una miqueta de bola al tema d'aquest horari. Hi ha gent, en canvi, que, que ho veu bé. Nosaltres, per això, hem volgut anar una miqueta més enllà i preguntar-li al club, aviam, doncs, quina, quina és la, bueno, la postura que tenen i, una miqueta, quin és el seu discurs. I el club, en aquest sentit, ens diu que ja es va fer una consulta fa dues setmanes a, a la Lliga per temes d'horaris que, casualment doncs, diuen que s'està coincidint molt en aquest horari de les dues, que estan rebent diverses queixes de socis i de penyes i, de fet, en la seva consulta barra queixa que es va fer a la Lliga i van adjuntar aquestes propostes de socis i de, i de penyistes, o sigui, van afegir els comentaris de part de la seva massa social que s'havia mostrat inquieta davant de, de totes aquestes designacions i ens comenten doncs, que s'està fent un seguiment del tema, que evidentment han demanat que el que més li convé al club, com va passar en el partit contra el Celta, és una major diversificació d'horaris i que evidentment estaran converses, que és una cosa doncs, que intenten estar a sobre perquè doncs, veuen que, que bé. Avui us que hem preguntat, més. hem preguntat sobre aquest tema a la, a la pregunta del dia. Després anirem perquè és un tema que sembla menor, però clar, que afecta a les nostres vides. A mi m'afecta, per exemple. I m'afecten en algunes coses en positiu i en altres en negatiu. Eh? Però, però després us ho explico. I a més avui està en Noguera, que també està afectat per aquesta història. Bueno, I la Marta, també. Eh, clar, eh, o sigui, no podem, no podem menjar. No menjar. Bàsicament és un horari que a la gent que treballem en aquesta hora no ens deixa menjar. Ni Has abans, ni... O millor dit, eh, haig de menjar a les 5 de la tarda, no? que tampoc siguin mitja. L'altre dia, per exemple, fent una entrecota a les 5 i mitja, és es que sembles, sembles un guiri. O sigui... Has de fer esmorzar de forquilla. No, però no, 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 no. jo no. Bueno, és igual. Bueno. Vamos al lío, venga. Però, en canvi, Bia, si mirem els resultats que està tenint l'equip en aquest horari, sembla que no li va del tot malament, perquè porta 10 partits seguits de Lliga jugant en aquest horari, a les dues del migdia, sense perdre per tant, eh, sembla que en el rendiment doncs, Això no acaba d'afectar de que... del tot jo, tot el que sigui, a veure, si no és ja sabeu que jugant divendres o dilluns és el pitjor, per la gent però clar, la resta, eh, home, no seria mirar per exemple a Pau Kundal, que és subscriptor, diu soy estelero, me, me he perdido la mitad de los partidos del año, el año que viene pues no me saco la bono, claro, és es que en fin, però en canvi hi ha gent que, que li va bé bueno M. Granizo diu, hay un intermitente vía que rejuvenece. Tens raó, jo lo hago a veces también, ¿eh? pero no, no rejuvenezco, cada dia estic més viejo. Què més? Molt duro, això de la ayuno intermitente. ¿eh? No, no, está bien, está bien. A, a mí me mal de cap, jo no puc... No, no. Uh, vinga, va, som-hi reportatge interessant el que podeu trobar avui a la nostra web, parlem dels equips amb més pólvora i aquests dies doncs, estem comentant evidentment que a nivell de gols aquest espanyol és en el que menys problemes ha tingut des de l'inici de, de temporada i és que amb Diego Martínez el que s'està aconseguint és anar rere les passes dels equips com el d'Ernesto Valverde o els de José Antonio Camacho a l'actual campanya, doncs només a, de les 23 jornades que portem només a, ens hem quedat sense marcar en 3 I això també ja va passar doncs, a la 2007-2008 amb Ernesto Valverde, que ja ho sabeu, després més val que no seguim el que va passar perquè la segona volta va ser un autèntic desastre, tot i que la primera doncs, va ser molt diferent a la que hem fet ara. I a la 95-96 amb, amb Camacho, ja ho sabeu, vam acabar a quarts. Llavors, Llavors, actualment, doncs, sumem 29 gols en 23 jornades. És una mitja de 1,26 per partit que pot semblar que no és una animalada, però sí, és molt constant. I llavors, doncs, realment, buscar temporades en la que trobis que en aquestes 23 jornades t'haiguis quedat sense marcar només en tres partits, doncs només es dona en aquestes dues ocasions. He pensat, estava pensant una cosa, i ara la diré, eh, però abans vull llegir a Jugaponce, Ponce, que diu, buenas tardes, hoy cumple años Susana 44 de Pelicos Voladors, Eh, la podeis felicitar, pues ja està, eh, felicitada a, a la Susana, que cumple 44 de Pericots Foladores. M'encanta, però això sembla la ràdio d'abans, no? com de felicitació, felicitació. Fe... Era, era una cançó que posàvem, igual algú l'ha escoltat. Eh, a veure, saps què? L'any passat vam fer una primera volta de 26 punts i una segona, no me'n recordo quants, però que molt pocs. No, arribem, no vam arribar a 20 punts, perquè finalment doncs vam, vam sumar 42, 42, crec 43, no sé. Eh, i això em dona d'alguna manera com és, com és, com és realment la vida i com és sobretot el futbol, perquè fixeu-vos, l'any passat vam fer una primera volta molt bona o bona i una segona molt deficient. Bona. I ara pot passar al revés. I i en canvi, i en, ojalà, tant de bo. Eh, i i en canvi, doncs això canviaria molt la percepció que tenim sobre, per exemple, el tècnic, Home, clar. Perquè Vicente Moreno doncs va acabar, pobra, a banda de l'alcessament, molt denostat. Eh, Me'n recordo aquell meme que van fer. Vicente Moreno, Rufete i Duran. Fuera! Eh? Allò va córrer com a la pólvora pels mòbils de tothom. I, clar, imagineu que hagués estat al revés. Comencem molt malament, venim de segona, que hem tingut excusa, i acabem amb una segona volta. Ojo que la història hagués pogut canviar. I fixa't, Segurament. al final no mirem com un còmput de temporada. Mirem, bàsicament, com acaba, que és l'important de qualsevol cosa al futbol. Com un partit de merda, com el dia de Elche, que acaba amb un golarro de darder i te, tots sortim tan contents i tan feliços. Doncs és, és curiós, és curiós perquè en guany pot, potser pot passar també així, no? Potser, per exemple, te fem un roxinal o comencem ara doncs, a, a tenir uns resultats com estem mantenint ara després del Mundial prou dignes i potser tot canvia. Sí. I potser certes percepcions que hi havia sobre el tècnic, sobre Catoira, canvien. I és injust. Catoira? Sí, sí. Entra en aquest sac Catoira? Jo ja estic llegint moltes eh, alluances no, doncs cap a un fitxatge. Felicitacions, aquí I, sigui, I escolta, vull... jo sóc el primer que vaig dir que el mercat era molt bo. Veurem. Ho veurem, perquè és que és així, eh? Som, bueno, som però així. Bueno, però és veure tendències, no només, és com... El més important, evidentment, és veure on arribes al final, però es tracta també de, de veure aquestes evolucions o involucions. I no és el mateix, doncs, començar a baix i anar pujant, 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 perquè realment, doncs, veus que hi ha una certa evolució. Jo crec que es queda una miqueta d'aquí. Uns diuen aquí. que estic blanquejant i els altres estan parlant sobre la vino intermitente que, que ara mateix polaritza el xat i passen de, a saco de mi cara. Eh, vinga, què més? <laughs> doncs seguim, mira, parlem ja, deies, estem centrats en el partit contra el Valladolid. Doncs atenció, atenció, perquè mala ratxa en aquest cas, l'Espanyol no guanya eh, el camp del Valladolid des de la temporada 2001-2002. Això Llavors... ho vam dir eh, ahir ja ho comentar. Com ho vas fer campana. No, però us vaig escoltar, No, però torna ho a explicar, eh? que és una cosa curiosa. Us vaig escoltar, doncs això m'ho va... Mira, potser, és que com que no sóc subs, potser em va saltar una publi. Sí. Pues doncs, eh, des del 0-1 amb gol de Martín Posse, uh -huh. des de llavors, a l'Espanyol, ha eh, empatat 5 partits i n'ha perdut 4, eh? Sí, sí. No, no, és que és així. Vull dir que són no, no, és un camp, per Pucela, trecables. jo ho vaig dir ahir, Pucela, eh, el camp de la pulmonia, és un camp molt complex per l'Espanyol eh, i, i, poques victòries. Algunes també de mèrit, eh? perquè, per exemple, recordo un 1 4 amb Radu eh? eh? per als més viejos del lugar se'n se recordaran, però, però és un camp que no, que no guanyem, que no guanyem. Anem a veure, anem a veure, algun cop s'ha de trencar la ratxa. És un camp difícil per guanyar i és veritat que més difícil encara que tot plegat és que l'Espanyol guanyi tres partits seguits. A la història, pocs cops. Bueno, pocs vam guanyar en Copa, cop, allà. Sí, Només sí, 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 recent sí, sí. que has guanyat allà ha estat en Copa. Correcte. Què més? Doncs estem esperant que ens enviïn declaracions de Puado. Sí. Aviam què ens, uh, ens explica. Sempre diuen, vindran cap a les 12 i mitja. Aquí, aquí estem, esperant-les ahí a fuego lento, lento, a lento. Què més? I en aquest cas, doncs, llegia a gent el tema de la infermeria, no està tan preocupada, perquè evidentment doncs, ja ha tornat José Lu, ha tornat César Montes i Calero, i el vam veure a la banqueta, i ara en aquest cas, doncs, pendents de l'estat de Dani Gómez, ho va explicar Buah, el míster, no lo vermo. tenia eh, un tall, al que seria, diguéssim, una mica a l'empeinet. Jo també, el fetge, cada vegada que el vaig jugar. punts, i això li impedia poder entrenar amb normalitat. Sergi Gómez també ha haurem de veure. Ofu. en aquest cas, sí, interessant, eh, perquè en aquella rematada que quasi marca gol doncs, va patir un, una tibada muscular. Haurem de veure doncs, si, si es tracta de lesió o es queda tot només Clar, en molèstia. Perquè molèsties. Calero no estarà. Calero? Per què no hi serà? Molt just. Però està a la banqueta, eh? Va estar a la banqueta, eh, l'altre dia. Sí, però fixa't que no va ser l'opció de, de, de treure'l. Ja, però un... perquè tu Sergi Gómez venia de jugar. Però de titular no sé jo. Jo, jo aposto per César i Cabrera com a, com a parella, eh? Bueno, si sí, només ha estat un toc d'atenció cap a tot a Cabrera... I, tot i que si haguéssim de pensar justament en com ens pot fer mal el, el Valladolid, potser per la rapidesa que tenen a l'atac més cap als ramats. Veurem, tot i que l'Ariña, aquest, aquest que han fitxat, aquest canadenc, no, no, no és dolent, eh, en aeri. Bueno, què més? Què I Rubén Sánchez, és el que hem d'estar pendents. Rubén Sánchez. Bueno, esperem a veure si podem recuperar gairebé tota la infermeria, que seria una gran notícia de cara al viatge a Valladolid. Més coses? Més coses, res. I, res el, que més. De, i el que deies de Cabrera, jo crec que si Sergi Gómez està bé, veient la tendència de, de l'últim partit, jo no descartaria, i més com van jugar, que mantingués a, a César amb Sergi. Mmm... Intentaré esbrinar alguna cosa. Si. Sí. Tot i que Diego Martínez eh, també, des de que nosaltres hem no, no. tret alguna no cosa que no tal, està una mica que no li agrada que surtin informacions del vestidor. I nosaltres a vegades tenim alguna i li toquem una mica al vora viu. Eh? Ho fem sense voler perquè és la nostra ofici. El seu és entrenar el nostre és ser correveidiles. Eh? Molt bé, anem a... Anem a... No te gusta correveidiles? Correveidiles mangantes? Això ho deia aquell home. Eh, correveidiles mangantes, tribulete de pessebre. Eh? Això és d'un altre temps, d'una altra ràdio. Anem a la pregunta del dia. Eh, pregunta del dia. Ah, per cert, tenía ganas de que te trucaba y par teléfono Digo más sí o no que si no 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 abro el teléfono eh? si vuleu que abrir teléfonos o si vuleu que no abri teléfonos. O si sigui, un sí o un no ¿Sí? sí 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 no no ah no ah no ah no bah, pues si es que no no eh pues no si es que no no eh yo que tenía una cosa al cap. hoy no puedo no mai línea caliente sí no pues no se sé cae Perdone, eh? pero ganar no no si no vuleu Jo anava a afegir una cosa. No, eh? Que si el que ens truca On... és subs... Li regals a algú. Ah, no va quedar una, una que samarreta. Una samarreta. On està la samarreta? On la tenim? Allà. Ara, ara l'anem a buscar. Ara l'anem a buscar. En I preguntaré. Dues. Vaig a fer una... Va, pon eh, barrantes. Pon haz algo, chato. Haz algo, chato, barrantes, que estàs tot el dia durmiendo, chato. Por favor. Por favor. Eh, posa'm... I que truqui gent poc habitual. Volem que... No, i Zubi. Zubi, que m'agrada gusta amb Eh, ¿Voleu que obri ¿Sí o no? Voy a esta enquesta Ya está Carles Piricolán dijo: Es culé". Barrantes no es culé. Barrantes es reguetonero Esto es lo que tiene Qué cruel es Branco Bernovic Digo El teléfono es el recurso Cuando el programa No está bien preparado No, es Correcto no. Correcto, sí, señor. No, no digas eso, porque yo este matiz te he dicho, vía, hoy no, habríamos de abrir... Pero a me parece ubrir... no tenía... Digo, a mí que lo hagan ellos, tú, el trabajo. el trabajo. Yo ya, eh, tú, yo pero vengo, todos los, días, vengo todos los días, tú. Pero como tenéis tanta jeta, de matiz periodista Valladolid, el divendres relleno, la haremos análisis... No, Relleno. No, no, que no, que no, que no te justifique. a cagar. Oye, no abres al teléfono. Tienen razón, no, no, A tomar viento. Ahora lo abro no, por joder. No cojas el teléfono. No, no, espera, no. espera, espera. No, que pereza. ojo seis, sí, 22. No, qué pereza. o oh, esto es interesante. Esto es un debate casi más importante que, que los propios contenidos del programa. ¿eh? fuera Venga, a ver, a ver. No, no. Seguid votando, hijos míos. Eh, 79, 82. Uy, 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 no lo abro, ¿eh? No, no, es que no lo abrimos. Pues ya si tú lo no yo que no, o sí, o lo hago por joder. No, ya veremos. que pensar. Bueno, pues Pregunta penso... al día. Pregunta al día. Venga, Somi, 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 Somi. Venga, Somi, Somi. Pregunta al día. Eh, ¿Qué os sembla el horario de las 2 de la tarde? ¿Eh? Unos digan, bien me gusta el horario. Si és tot tovia, si és fora no importa i mal no me gusta nada. Fixeu-vos que jo jo votaria mal no me gusta nada. Però clar perquè vosaltres dieu, eh, si és tot tovia heu estat els que menys heu votat, però per exemple hi ha molta gent que dissabte, doncs entre que han de portar els nens que juguin a waterpolo o vete a saber què, que porteu els nens a fer unes coses raríssimes, eh, patinaje artístic i aquestes coses, futbol, lo que menos, avui dia ja. Però després la gent que està treballant, perquè hi ha gent, per exemple, d'hostaleria o de les botigues que també treballa, i diu, bueno, si ho fan en diumenge encara, perquè diumenge diguéssim que, home, també hi ha gent que treballa, però el gruix de la gent té festa, no? Llavors diu, bueno, aquesta seria una opció. Si és fora no importa, si és fora no importa, mmm, d'alguna manera perquè, home, eh, fora de casa tot fa menys mal, però també hi ha molta gent que diu no, perquè jo és el dia que vaig a casa la sogra i sempre tinc lius, perquè clar, la meva sogra està, li dic a la meva dona ponme la tele ni que sea de fondo eh, el Movistar Plus, perquè veia jo com va l'espanyol, i no, no hi ha manera aquell pobre home no pot veure el futbol és una opció bueno, se puede poner la grada i escucharlo por la ràdio per la ràdio que és un mòbil i eh, després estan els que el dia agrada, forçosament l'horari jo crec que aquests, és perquè et pensen, és el mal menor, és el mal menor, almenys és la tarda, no és ben bé una hora, doncs ni són les 9 de la nit, que ara, per exemple, aquests dies, amb el fred que fot, és important, imagina't, no sé, un espanyol càdiz a les 9 de la nit, Oi, mare meva, eh, però, però també és cert que no és el bo, el bo és a les 4 de la tarda, o a les 6, a mi les 6 també m'agrada, 6 i mitja, vaja, i després la gent que diu ja directament no gusta nada, aquests formen part del meu equip, i directament són els que són bàsicament nostàlgics. nostàlgics perquè és dels temps en el què el futbol es feia a les 5 de la tarda i això és el que democràticament ens encantava tot però la gent ha votat això i jo crec que està bastant repartida l'opció com per cert, l'opció que està a punt de caducar és no que pereza per cert, la pereza serà la tuya no barrantes, la de no coger el telèfon puñetero, i és la que ha guanyat o sigui que no hi ha trucades igual hago una per la samarreta aquella, no? O no? Nada. Vale, perfecte. Ok, doncs eh, parlem de Ferran Vacacional. Aquí sí que no Ama. hi ha... Sempre veus, m'agrada que, que, que hi hagi patrocini d'aquesta secció, Ferran. Per què? Doncs perquè Ferran acaba amb la controvèrsia. Per què? Doncs perquè tots estem units per la necessitat de que si tenim una estona de lleure, si tenim algun cap de setmana, si tenim un pont, si volem fer alguna festa, una celebració, alguna vena especial i necessitem fer alguna cosa, Ferran Vacacional ens proporciona el lloc on hem d'anar. Gran castanyer, pastic, petit castanyer, el retablo. Eh, el retablo no el conec i el vull conèixer. Però, però últimament estic fent molt esment als cous i apartaments i, per cert, ahir em va dir Ferran que una persona, un perico, m'havia fet cas. Vol conèixer Màlaga que sí. i ha pensat que la millor opció són els cous i apartaments perquè realment si vas amb quatre persones... Mira, pensa-ho bé, pensa mira, a Màlaga els hotels són cars. T'ho dic jo, que quan vaig anar a veure el partit contra el Rincón, mmm, vaig, tenir que pagar, o sigui, vaig mirar, no vaig haver de pagar perquè al final vaig anar als apartaments del, del Ferran, però vaig mirar i pel cap baix t'ho diran 110 euros. 110 euros, una habitació per dues persones. Llavors, tu t'agafes per 125 quatre persones. És que és fantàstic és que és fantàstic, però és que a més estàs al ple centre de la ciutat. Sortirà. No cal que agafis després taxis, des d'allà pots moure. El més important i el més interessant de Màlaga el tens amb un radi, t'ho diré exageradament, màxim un quilòmetre i mig. O sigui, no em diguis res, no, o si sigui, és meravellós, és fantàstic. Com diu aquí Gavi 45, Ferran, un titan, un geni, un grande, un ídolo, a sus pies senyora. Doncs sí, efectivament, i us ofereix aquesta selecció d'apartaments i cases que tenen el segell de qualitat del grup Ferran que és molt important. Per què? Doncs perquè si també tens el teu patrimoni que vols posar, doncs, per exemple, a lloguer o a venda, parla en Ferran. Però també, també, si tu busques, per exemple, un local o busques, per exemple, una casa, o busques, per exemple, doncs, un pis de lloguer, el que tu necessitis, ho trobaràs i t'assessorarà de manera meravellosa, Ferran. Molt bé, ja sabeu, ferranvacacional.com és la seva web. I un cop hem dit això, anem a l'opinió del dia? No anem a l'opinió del dia? Doncs pues anem a publicitat, va, que així parlarem amb la tertúlia. Som-hi. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del Mau, 15 anys d'experiència al teu servei. Busques local o assessorament immobiliari? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado, adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Una afició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Stadium. Informa-te'n a memorialrcdespanyol.com o trucant al 900 533 712. Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al Cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al Cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou sumar bé, tot per a la teva llar al millor preu. L Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. De suadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada, regala espanyol. www.lagradaonline.com Barra tienda, Parque la Grada Ansagrada. ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group, donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Molt bé, doncs ja estem aquí. Eh, és interessant el que ha passat. És interessant que ha passat fa uns, fa uns segons, escassos segons, en aquesta taula. Una taula que, per cert, ocupen els integrants habituals de la tertúlia del dimecres, els que són els reglamentaris, els bons. Que, bueno, de bueno no tenen nada. I especialment el que menys té de bo és un home que, des de que ha estat pare, doncs no, no és el mismo. S'ha lesionat, lesionado, se roto el gemelo, està con una cara que no duerme, señor Paco López. Buen bon día, Francesc. ¿Qué buscas siendo padre? Que no, que no experimentaste la primera vez. Eh, no, bueno, mira, los ahí que lo hacemos tarde. Los pericos somos especiales, somos diferentes a todos. Sí. Nada puede con nosotros. Tengo que ni, ni, un ni, ni las leyes del sentido común pueden con, con nosotros. Tengo, tengo que encabronarte un poquito sí. porque eh, te veo un poco flojo. No, estoy bien, estoy sí. bien, sí. No, estoy contento ya. Y además, contento por Diego Martínez, que es un entrenador que a mí me gusta, o sea, ya me podéis incinerar, me gusta, con lo cual me alegro de que empiecen a salir medianamente bien las cosas cuando tienen media plantilla. Y escucha una cosa, y un tema para mí por encima de todo. ¿eh? Que es el tema del Barça de los Árbitros. Yo sé que no toca y eso. Lo has pero... pasado mal no pudiendo venir aquí a hablar del Barça gay? No, ¿no? no, es que hablas en pasado y es lo que me molesta. Parece que ya se haya acabado todo. Que no, que, no, que esta estamos semana, hablando de la. Esta de... semana no ha salido mierda. Por eso te digo, estamos pasando por la mayor vergüenza de la historia del deporte en general, que yo haya vivido y que yo recuerde. Y da toda la sensación de que va a quedar ahí en. En que te ayer, vas a, te vas a acabar diciendo de que pobre la le tomaron el pelo no por favor no, no, y yo creo que nosotros podemos hacer algo ayer lo digo así ¿eh? a, bueno yo lo vengo haciendo yo vengo hablando de este tema no te rato. hablo de hablar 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 todo el mundo habla yo, hay parte que, que hacer algo más el lunes vine con una camiseta que me la trajo da igual de cine eso da igual que ponía Fútbol Club Partido. ¿Por qué no traes? Escucha. Escucha. Sí, sí. No me escuchas. Claro, no, ahora me vas a decir lo que tú has hecho. ¿Sirve ¿Sí vale, para sí, algo? ¿Traes una camiseta? Fuera, es, ¿Eso está, es lo está. que vamos a hacer? Ya no, una camiseta contigo. aquí diciendo fuera, fuera, fuera. No, era, actuaciones? Era con, con, eh, con la tipografía del padrino y con la mano Entonces sí, lo hemos hecho perfecto. Ah, ahora vale, sí, ahora vale. sí, están cagados. Con tío. esto, están cagados. A ver, Noguera, Noguera explica mire. a la gente por es una mierda el horario de las 2 de la tarde. Y una otra cosa, yo vas a explicar o explicas ve. i avui em dones la raó en tot o explicaré el que has dit a la, a la mitja part. Vale. Quina manera de començar el programa. Quina manera oh, de començar el programa. Tengo que decir, Paco, que, que echaba de menos estos momentos, ¿eh? porque si no, esto es aburrido, ¿eh? sin, sin, sin este salseo, es lo que la gente busca. ¿eh? Eh, sobre els horaris, doncs què dir? Eh, que a mi no m'agrada perquè és un horari complicat perquè a la gent li, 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 treus la possibilitat de dinar amb la família, sobretot si és cap de setmana, i, i bé, i és una mica incòmode per la gent, però a mi personalment m'agrada perquè ens permet eh, anar i tornar al desplaçament normalment al mateix dia. No és el cas d'aquest cap de setmana, que, que anem a Valladolid i dormim allà, però quan juguem a les dues del migdia, doncs normalment, per les distàncies que hi ha a la geografia espanyola, doncs tenim la possibilitat possibilitat d'anar pel matí i tornar per la, per la tarda, amb la qual cosa això ens facilita una miqueta més el no arribar al segon i tercer divorci abans dels 35. Llavors, clar, eh, doncs això està bé. Per la conciliació familiar, eh, doncs això Però... va bé. pero comemos ahora pero, no, ah no, claro, para, de, de, por otro lado, nuestra, o sea, eh, necesitaremos eh, litros y litros de Danacol a la nuestra vida para claro. poder compensar el colesterol que, que nos fotem, a eh, después de cada partida a las 5 de la tarde, apuestos puestos infames, que es lo que está abierto a esas horas bueno, indignas para comer. Eso sí. Sí, sí. Pues Antonio Meca, diga usted, hola, ¿qué tal? Muy bien, pues muy contento y también con mucha ganas de estar aquí después de muchísimos días, así que, que feliz, muy bien. Y sobre el tema de los horarios, pues, qué decirte, yo a mí personalmente no me gusta, eso cada uno tiene su opinión, yo a mí personalmente, ¿por qué? Porque parto de la base de que no es el peor horario que nos puede tocar, eso es cierto. Yo para mí es cuando es un entre semana, especialmente, bueno, el viernes todavía, pero cuando es un lunes o cuando es un día de cada día, a determinadas horas que no puede venir la gente que trabaja, por ejemplo, en tiendas o trabaja y que por desplazamiento el partido acaba muy tarde y luego se tienen que ir a casa, es, eso es lo más incómodo, eso es lo peor. Pero un fin de semana, si yo creo que un buen horario para mí el fútbol es, eh, es por la tarde, a las 5, las 6, las 7, las 8 sin apuras. Eh, la hora de la comida, jolín, es un ritual que además es algo muy, muy catalán y muy español, el hecho de, de comer con la familia, de estar, de, de, pues bueno, estar reunido ese momento que tienes. Yo toda la semana ando para arriba, para abajo, comiendo aquí, comiendo allá, y el fin de semana me gusta estar un poco más tranquilo. Bueno, pero bueno, dentro de lo malo no es el peor horario para mí, ¿eh? Bé, eh, estem tots una mica tranquil·lets per això fem aquests debats per això d'alguna manera ha baixat una mica això és bo, és dolent eh, i sobretot, no creieu que si nosaltres estem així també pot estar així el, els jugadors i podem baixar una miqueta la guàrdia i aquest no hi ha dos sin tres que ens agradaria poder explicar a Valladolid doncs és un perill real? Jo espero que no, la veritat. Sincerament, espero que no, perquè l'Espanyol ha de guanyar sí o sí a Valladolid. Entenc que venim de dues victòries seguides i és molt complicat, i més en un camp com, com Pucela, eh, aconseguir els tres punts, però és que anem... són dos jornades seguides fora, i després ens toca el Bernabéu, i en l'hipotètic cas on l'Espanyol punto és 0 de 6, és que tornaries a estar un altre cop amb l'aigua al coll. Ja veus com apreta la taula, com està la classificació, com estan puntuant els de baix. Ningú vol eh, aquesta temporada eh, regalar el descens i, i, i em preocupa molt, amb el qual jo no, no penso que, que l'equip s'hagi de, de, relaxar en cap moment. Al revés, tot el contrari. Jo penso que estem en un moment clau de la temporada eh, per aprofitar eh, aquest bon moment per, com a mínim, puntuar a Valladolid, agafar sensacions i no acabar de la manera que va acabar l'anterior vegada d'aquesta temporada que vam encadenar dues victòries consecutives, que vam anar a Almeria, vam fer la pena i va, va crear una sensació molt molt estranya, després va venir el partit de la Real, les sensacions també van ser horroroses a nivell de joc, llavors a mi m'agradaria que l'equip, com en el 90% dels partits d'aquesta temporada, competís a Valladolid, entregués els tres punts a poder ser, i si no un, i, i suma i sigui, però és que aquesta competició no està absolutament per, per deixar escapar res. Sabes què passa, Alex? Que jo crec que has dit una cosa que precisament jo espero i entiendo i m'encantaria me que el, que el entrenador Diego Martínez, pues que, que, que és el hecho de partit a partir a partir, más que nunca es decir, no pensar el partido del Real Madrid. Nos toca Valladolid, centrarnos en Valladolid, concentrarnos que es un partido para sí, nosotros sí. muy importante. No mirar para atrás ni lo que has ganado, no mirar más para adelante lo que te tiene que venir después y centrarnos en el partido del Valladolid, que es un partido para nosotros muy importante. Yo sí que creo, sinceramente, creo que lo vamos a afrontar con la mentalidad esta y yo estoy seguro, es que estoy convencido que el entrenador lo está mirando de la misma manera, es decir, no, no. Próximo partido, no miremos más allá, ganar será muy importante, pero no obsesionarse. No obsesionarse me refiero con mirar el calendario, porque mirar el calendario no solamente nos va a llevar a hacer el cuento de la lechera y efectivamente no, Y que no has hecho partida. nada todavía. No has hecho nada, porque no nos estamos. Estás hecho en nada. un momento, estás ahí pues surfando la ola y te eso, estás y es te, te estás viendo bien. Es un momento de apretar. Eh? Bien, mm. es momento de apretar. Cuando... Este claro. es el momento de apretar. Claro que es sí. el sí. momento claro, de apretar. Claro, claro, y claro. por ejemplo, doncs, eh por cierto, una noticia que acabo de mirar d'última última hora eh Machis, sembla que ja està ahí eh. va aparèixer l'entrenament, avui també, doncs està bastant recuperat i és un dels jugadors que més em preocupa. És un bon futbolista, eh. Sí, sobretot eh. per la rapidesa i okay, aquí i está. aquí una miqueta quan estaven parlant abans de la parella de centrals. Sí. Eh, a veure, perquè justament doncs eh hem d'escollir algun que pugui una mica doncs eh ja no només per la corpulència, treure pilota, sinó també seguir a jugadors ràpids com tenen aquesta gent, eh. Mm -hmm. Sí, a mí eh, volviendo al hilo de lo que has dicho el partido, yo no creo que el entrenador este permita relajaciones. No. Primero porque estamos, estamos en el infierno, estamos, estamos a, ahí, a, estamos a cuatro ahí. puntitos. No sí, pero, pero tú, con mismo, equipos tú mismo has venido ya más relajado, Paco. ¿Y, no, no, ¿y todos? No, no, hombre, hombre, evidentemente vienes de dos de dos eh, victorias. Eh, es normal, que, que, pero no relajado, yo te digo, más positivo, más, más animado, no relajado, no, para nada, yo bueno, estoy vale. yo veo todos los partidos del Cádiz, cada vez que gana el Cádiz me muero, y digo, estos, estos tíos tienen que estar abajo, porque yo creo que el Sevilla y el Valencia saldrán, digo yo, entonces no, y aparte Valladolid es una plaza que, me, que la tengo clavada. Eh, ya no por el partido aquel de Ruby Que perdimos en los últimos minutos Que nos poníamos líderes, creo Sino por el año del descenso Fue el partido que más me dolió ¡Buah! Un arbitraje de, creo que sí, era sí. Estrada Fernández Que nos desquició a tarjetas expulsando a David López A los el 20 minutos, minutos sí. No, no, a los, 20 a los 20 minutos, 20 minutos, minutos no, no, sé qué. No, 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 porque David López creo que marcó ¿eh? pues es que Ahora es que... te lo voy a decir este partido Porque yo también lo estaba recordando eh, y, y creo que marcó de penalti eh, no. hacia el final. Creo que sí, que creo que acabamos de Mar Marcamos penalti, pero, pero no marcó David López. Ya, ya te lo bueno, y si, aparte, es, sí, aparte, en estaríamos encajado el gol más rápido no, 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 de la liga. No, no apuestes Exacto. conmigo, que sabes que tienes Exacto. todas, ¿No, absolutamente todas. Las, es no, una certeza no tengo matemática. De porque tienes mala memoria y, más últimamente, también eh, eso, que el gol es muy no te preocupes. No, búscalo, búscalo y pide perdón. Sobre todo, perdón no he dicho que no fuese así. Con Abelardo, por cierto. Hay una cosa que has dicho, Paco. El yo... año del descenso. No, ya lo tengo, sí. tranquilos, lo tengo. Hay sí. una cosa que has dicho, Paco, que yo lo llevo pensando las últimas semanas y sinceramente. 2-1. ¿vale? 2-1. ¿Dos uno? ¿Dos uno? No, no, es que nos pitaron un penalti en la última jugada del partido para compensar. 2-0, venga, penalti y final. El gol de, goles partido. de Barba, tienes razón. El gol de Barba, sí. Y el, las expulsiones de David López, eh, minuto eh. 24. Vale, pasa no razón. pasa nada, tranquilos. Si, me sé no, hasta no, las si jugadas. no te lo he negado, cállate ya. No, cállate ya, pide, no, no, pide no, disculpas. No, pide no disculpas Decía Paco que yo, por ejemplo, dice: Valencia y Sevilla saldrán de ahí. Y Cádiz tiene que estar ahí. Ostras, yo veo la plantilla del Cádiz que son jugadores que están, que desde el primer momento de la temporada saben que su misión es salvar al Cádiz. Están todos, es un equipo diseñado para con, intentar conseguir la permanencia y que cada partido sabe lo que tienen que hacer. Ostras, veo al Valencia que ha estado deambulando en la mitad de la tabla, que de repente se ha metido en el agujero. Jugadores como Kluivert que dicen: no, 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 tu misión ahora, han cambiado dos veces ya el entrenador, tu misión ahora es salvar al Valencia de la segunda división. Ostras, Soportar esto psicológicamente. Ojo con el Valencia, ¿eh? A mí el Valencia, de verdad, es uno de los equipos que si yo tuviera que apostar un euro. Mm, probablemente no se lo pondría Valencia, Bueno, eh? porque tiene un caldo de cultivo muy malo, porque tiene la afición de niñas, la tormenta uñas, perfecta, la que tormenta perfecta. a una propiedad extranjera como nosotros, pero que aún es peor, bueno. eh porque encima eh dicen activamente que no ponen más dinero, Por cierto, tienen problemas problema ah, con los pagos ha una, de los salarios. Por cierto, hay una noticia, eso es interesante, que os va a explicar, la, que hoy va a explicar al río al pagés, eh la Comunitat Valenciana ha iniciat els tràmits per eh, com, o sigui, considerar un bé històric patrimonial al València i al Llevant. Mm. Si això és així... El Villarreal no. Bueno, de moment han fet amb aquests dos. Eh, o és la Diputació de València, potser no és la Comunitat sí, Valenciana. Uh, uh. Eh, si, si això es fa així, seria possible una expropiació accionarial Uf. Uh. en cas... S'hauria de portar a tribunals, el tema. En cas que doncs, es veiés que hi ha una, administra una administració incorrecta o, dolenta, o dolosa o fraudulenta. Sí, com passa amb mala, mala vida. Bueno, que evident, evidentment... Això ha passat, hi ha un precedent al futbol espanyol que és el recreativo de Huelva. Sí. Evidentment no estem parlant dels mateixos milions, perquè ara li no sé per quants milions va comprar el València Peter Lim, més que deve haver puesto, mm. però seguro que són tres xifres. Ho dic perquè veig que aquesta no sigui ja. una porta perquè alguns equips puguin recuperar el seu control accionarial si la cosa va cap endavant. Ho dic, ahir lo dejo. Això és una... Com parlàveu del València, us dono aquesta informació. Què més? No, pero que comentaba yo, porque eh, dic, sí, al Valencia realmente FAMOL mala pinta y fa molta pudo todo eso, pero mira, ya el primer partido que, que juega Baraja Casa contra La Real, al treón andaban. Ostras, yo no. Con, veig... con el campo lleno. Con el campo lleno, mm. claro. Y, y con la gente, bueno, pues que evidentemente sabe que, que todo pasa por eh, ganar los partidos en su estadio, portería cero, no sé. Eh, yo no veo eh, firmes candidatos al descenso y, y por eso creo que ahora yendo a Valladolid es muy importante ganarle, porque por lo que pueda pasar, te llevarás el gol, a verás, eso es lo primero. Mm. O no perder y, y, es que no claro, este es un partido oportuno. que no pasa y, nada sin empatar no pero por, yo quiero meter al Valladolid en el ajo ya directo Ahí claro. que, que el Valladolid sea uno de los candidatos ya firmes a, al descenso claro. eh, si no lo era ya y, y, y con una derrota sí. eh, por con, en casa perdiendo contra el español ya estaría muy claro. tocadito claro. Y, y en cuanto a lo de Machís, pues hombre me imagino que un viejo conocido como Diego Martínez sabrá sí. cómo como lidiar un poquito con, con este futbolista. Yo lo que hablabais antes de la confianza de haber ganado los dos últimos partidos, evidentemente eso es lo que más confianza te da. Pero yo creo que también todos tenemos esa esa base de confianza reforzada. Mirando el equipo, mirando la parte de atrás, viendo al portero, viendo a Montes, viendo que ahora mismo ya marcar goles al español, pues es probable que te lo tengas que currar un poquito más. No va a ser. Como pues, mínimo no se te, no te no, lo no regal, no los no los regalas. Como el mínimo no se lo regalas. Los metes, sí, sí. Eso yo creo que al equipo, a los aficionados también nos genera muchísima más confianza y eso, pues bueno, hombre ir a un empate yo tampoco lo daría por malo pero partiendo de la base que tienes que ir a, ir ya a ganar eh no pues como vayas ahí a buscar el empate palmas eso, eso es seguro sí lo que pasa es que es seguro. lo que pasa es que el único partido que he visto al equipo relajado agrandado que ha en perdido medio. que ha perdido exacto que ha perdido la esencia suya que es que yo voy vengo viendo que que Diego cada vez ha ido eh, evolucionando a decir la primera parte que no pase nada que no pase nada sobre todo que no, no vayamos perdiendo y no le ha salido casi nunca porque no le ha veces salido que nunca. Nos, pero es lo que él pretendía. El Ahora, otro la segunda día, primer parte... partido, bueno, segundo partido sí, que, que nos que avanzamos no va... en casa, Exacto. Sí. pero eh, y la segunda parte ya con más espacios, vamos a por el partido. Vale, yo estoy viendo que más o menos se va un poquito así. En Almería no fue así. En intentamos jugar al fútbol y cada minuto era una contra con peligro. Yo sí, creo sí. que habrá aprendido. No, no creo que seamos muy protagonistas de ir a ganar el partido. Yo firmo con que vaya a aguantar, aguantar. Y en la segunda parte con más espacios, que ponga los revulsivos que quiera sí. e ir más a por el partido. Y la pareja de centrales, para mí, yo soy de Cabrera y César Montes. Porque ah. aparte, lo palote que me pongo con el, con el, con el balón parado. Hacía años que no estaba en el campo y decía córner a favor, marcamos tú, porque entre eh, José Lu y sí está Vinicius, Brightwell, sí, los no dos Da sí, pues, pues, igual, pero me dando. pongo, me, me pone, te lo juro. O sea, bueno, a, esta, antes era imposible, ahora tienes la sensación de que pues, sí, el, ojo, el español, el español que de vamos a meter. Moreno era muchísimo mejor que el español. La pizarra de Diego Martínez era en, mejor. En, en, en sí. goles sí, sí. a favor y, escucha y una cosa. En, en, en tú ahora cuando hay un córner y ves que va a rematar José Lu, Brightwell, Puado César Montes, Vinicius, Cabrera. Hostia, si tienes un jugador que la medio ponga bien, que ahora con Denis Suárez lo tenemos o Nico me la mete en bueno, la parte. Yo no te digo que metamos gol. Yo te digo que estoy cachondo. Digo, hostia, no, está bien. vale. Paco, y, por Paco, ejemplo, pero... y por ejemplo, cuando faltan 20 Felix, minutos, ¿eh? 20 minutos. Paco. No sé, ¿visteis el Barça Almería? Si el sí. Barça nos cuelga esos 40 balones que colgó a nosotros el año pasado, nos mete 14. Y este año digo, op, a lo mejor las sacamos tú. Y no, no viene y no viene el el, el, otro, el, el, como el que nos metió Paco, el 96, espera. a nivel el... a nivel defensiu et dono la raó perquè és veritat que eh, traiem moltes pilotes aèries i crec que hi ha alguna estadística d'això que ja l'hem explicat alguna vegada. A nivell ofensiu, reconeixem que no estem aprofitant aquesta alçada, per exemple, d'homes com Montes, no ha tingut pràcticament una rematada, però mal. Eh, Cabrera, bueno, és a dir, no... no, no a nivell, Dale tiempo. A nivell, a nivell tiempo. Però que digui una cosa, que ja vam dir l'altre dia, sobre el pla de partit és que ha de ser el que tu dius per una raó i a banda de perquè Diego Martínez ja acostumbra a fer esto mm. és que l'altre dia us vaig llegir gols a favor i gols en contra d'un i d'altre equip i marquen molt clar quina serà l'estratègia el Valladolid n'ha fet només només 16 gols és l'equip menys golejador del campionat mm -hmm. només 16 gols mm -hmm. o sigui, no hi ha ningú Només l'Elche que ha fet un mes, uh -huh. fet un mes. a uh -huh. l'objectiu és fer portaria zero. Exacte, al final Exacte. és portàries zero i i al voltant. I, el i gol en tenim. canvi, en canvi n'han encaixat 33 l'Espanyol, sent un dels més golejats perquè estem allà, estamos ahí, no som el Elche, obviament que 48, però estem entre los més goleados. hem rebut 34. Uh -huh. És a dir, és un equip en defensa com hem estat nosaltres, Porosa, uh -huh. però sobretot muy mal delante. Uh -huh. Con lo cual, és un partit claríssimament molt semblant al que al que diferent perquè en aquell partit també vam tenir una una defensa de 5 per les circumstàncies, però no des, no jo no tampoc la descartaria contra el Valladolid perquè al final el que es tracta és d'aguantar. Uh -huh. L'Espanyol ha d'aguantar i aprofitar la, com acostumem a marcar per ca, sí, sí. Gairebé cada partit, ho ha dit abans la Marta. Sí, sí, és així. Entonces, al que está clarísimo es que a que echar al planteamiento. Yo no tengo no tengo Yo hace mucho tiempo que llevo diciendo que si conseguimos mantener la portería 0-3 partidos, que no me parece que sea una barbaridad, el español sale completamente de ahí, porque esa capacidad goleadora que tiene el español, o sea, de verdad, es que hay muy pocos equipos. Incluso, Jorén, si tú coges y a, a cualquier equipo de Primera División le quitas su jugador estrella, o uno de sus jugadores estrellas, cualquier equipo lo nota. Pero el español le has quitado a José Lu y has puesto a Breitwit en esa posición. Y es que se ha hinchado el tío a marcar goles también. Es decir, gol tenemos muchísimo, muchísimo, muchísima llegada. A poco que tú pongas el candado atrás, que es lo que venía diciendo, Joder, si es que sales de ahí, es que estoy convencidísimo. Y sí, efectivamente, contra la Valladolid, tú poniendo... También tengo que decir que lo que, lo que dice Paco del, del balón parado, sí que es verdad que... Estoy, yo estoy convencido que los rivales lo piensan. Es decir, ojo con esta gente que no ha marcado goles. Pero ojo, que te vienen a atacar estos tíos de cabeza en un corner y no debe ser cómodo cubrir a un tío como Montes, un tío como Cabrera, un tío como, como José Lugo, Es decir, yo estoy seguro que no han llegado goles, pero, pero la posibilidad, la sensación, el miedo, yo creo que eso sí que existe. Y tarde o temprano se plasmará. Yo creo que de corner tenemos que marcar de aquí a final de temporada algún que otro gol, vamos, seguro. Bueno, mira, contra la Real, los primeros minutos que la tiene es Calero. Correcto, exacto. Por, por ejemplo. Ahí también metemos uno de Puado que la saca el portero y luego marca al Darde. <laughs> En campo de la Almería se quitan dos o tres jugadores un remate franco porque van tres también que la tocan, uh -huh. Son cosas que dices, está al caer. En Copa me parece que Marca pudo también a falta de Mel Mel Melamed. Uh -huh. Claro, es que cuando tienes cuatro o cinco tíos que van bien por arriba, el rival claro. también se tiene que... Antes ¿crees que es que tenías a Cabrera. Le pones un tío encima a Cabrera y no remataba ni el tato. Exacto. Uh -huh. le vale. eh, Ting dos amarretas. ¿Cómo? Son teosas unas, esas camisetas. No, uy, calla, que se ve, que se ve. Vale, ah, ya se ha visto. Ya se ha visto. Bueno, no se ha visto. No se ha visto, no se ha visto. Eh, esta pregunta una? si se ha visto. No, no se ve el número tampoco. Pregunta si se ha visto. No se ha visto, no se ha visto. Que se ve número, o la no firma. No se ve, pero mira, mira la tele. Ah, vale, vale. Mira la tele, listo. Las cámaras estas son de un Nokia. Listo. No, pero como está la barra de nuestros sponsors. Ah. ¿Qué número ponen número el sponsor ahí? qué número? No lo sé, no lo ¿Cómo? Vi. Y después tengo esta otra que tampoco se ve. Estas es guapísima, eh, Bueno, son sí. de pasar pero están bien, son chulas. chulas. Eh, con su dorsal, firmaditas y todo por Muy el bien. jugador. Muy bien. Las voy a sortear. ¿Cómo? Pero, sí, sí, las voy a sortear, porque Lady no abriría teléfonos, pero hoy, uh, Vull fer una pregunta Escolta, ja una cosa que, em preocupa les. molt, però escolta'm una Digues. la grada no té, no, no té mitjans, jo puc ajudar, si voleu, eh? a, a sortejar camisetes d'aquesta temporada. Per Tenim d'aquesta temporada, per favor, però aquesta... Hem d'anar sortejant restos de col·lecció però... de la temporada anterior. Però, però, moment, però, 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 Tenim samarretes, però, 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 Pero, pero, que otras, es amor, estas, pero que, estas quedaron del año pasado. igual quedaron del año pasado. Son sortear. Las descubrimos el otro día. Pues ima imagínense los dorsales que llevan, señores. Pero imagínense no, los dorsales que llevan. Para que se quedasen aquí. Una, al menos es de coleccionista, seguro. Tú una querías. Tú una sí. la querías. Yo una sí. la quiero. La quieres. La quiero. Y es que la quiero. Igual ahora mismo muevo los hilos y llama a alguien. A, a, a bueno, no porque me va a echar una pregunta. Ya <laughs> porque aquí siempre has qué podían que... preguntar? Va, ah, va. ¿Qué, ¿Qué os agradaría? ¿Qué, qué, ¿Qué podían preguntar? Venga, va. Eh, ¿te, te hago la pregunta. Venga, va. Invitamos a, a Arnauba que, que como. No, no, déjame no, no, un momentito, no. déjame decírtelo. Que como abogado nos podrá asesorar si podemos hacer una demanda a los socios y accionistas del español por haber. Eh, visto español Barça durante 20 años, partidos que estaban presuntamente manipulados? Pregunta. A ver, venga. Vale, esta no es la, es, bueno, esta es la que no me gusta pregunta. a mí. Ahora no, tú haz no, tuya. ¿Tú quieres que le al, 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 ¿Está relajado o, Diego Martínez? O al, es mucho más interesante. mucho más interesante quieras, lo relajado escucha, que esté Diego Martínez que no un momento histórico que tenemos Escúchame, que a Paco, nosotros nos mataría como si no hubieras estado amamantando a tu criatura sabrías, sabrías que este tema yo ya lo he hablado bastante el año la semana pasada ¿vale? no, no hablar, yo entiendo hablas hay que actuar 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 voy a actuar. Sí, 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 actuar venga ahora vendrá para claro el bombero sí, claro pero sí. eh, no tranquilo yo ¿sabes? soy accionista del español y a mí me han, pues, el, venga, el dinero eh, que he pagado para ver el español barça ha estado manipulado ya, presuntamente eh, manipulado quiero saber si ¿vale? yo y los mientras 20 mitin me voy a pensar una pregunta bueno, ya quién aporta te Pacheta con Nai Prat? ah es buena L'acaba de plantejar, ops, 13 a Ja, perquè sabe la resposta. <laughs> ah, claro. Vale, fem una cosa. Obrirem el telèfon. El primer que truqui. El primer que truqui. I potser però li no pregunto no això. Hi trucades, Escolta, tot, tot però només difícil. per aquest sorteig. Per aquest sorteig. Per aquest sorteig. Però que per sigui subs o d'avui no es mou cap samarreta d'aquí. Vale, si no és sub, que no truqui. Mm. Ja està vale? i li regalem ha de... Eh, ah, ser per als nostres ja, estan és que diuen aquí les preguntes i que també diuen les respostes. Entonces, no. claro... <laughs> claro no tiene... ¿En qué cabina se sienta bien el estadio? Oh, esta es buena. Venga, ¿quién es la cabina de la pues, grada de las transmisiones? Yo Ahora tengo duda. No, no, no sé, no sé quién es. Tengo si, que entrar dos números. Sé quién es, sé quién es, pero... pero, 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 pero si, si arriba, pero no el número. Pero eso, eso es una pregunta chunga porque no todo el mundo no, tiene yo, acceso tengo a yo la, pregunta, claro. francés, tengo no, yo no, la no, pregunta. No, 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 no. Déjame este hacerte gusta, la pregunta, sé, Pero no la sabe nadie. Eso es una risa. Déjame este hacerte también la pregunta, va. Venga, va. Tú has hablado antes del 1-4 en Valladolid, Radio Chaoyob, aquellos los partidos que escuchábamos por la radio. Eso fue la segunda jornada. Sí, señor. ¿Qué resultado hubo en la primera jornada? Yo me acuerdo perfectamente porque, eh, bueno, no quiero decir más, ¿qué resultado hubo en la primera jornada de esa liga? Yo, yo también me acuerdo. Fue partido en Sarriá. Sí, señor. Y, y también fue una duchollú marcó. Sí, sí, sí. Y creo que por partida doble. También creo y estoy que Estoy dando <laughs> pistas, estoy dando pistas. Després direu quina, quina, de les va. dues va ser rebutjada per l'Oiena a li va tocar. No, no, li donaré preu? una de les dues i no li ensenyaré de qui és. Bon, va, No, no, però vull dir... Que tenim que tenim alguna trucadeta o no? Posa el telèfon, home, posa el telèfon, va. Que truqui la gent i, i... Però has, has de ser sub i has de saber la resposta. Has de saber la respuesta. para ser, veis que aquí hay gente que ya está 10 cosas, ¿eh? O, a, o le hacemos alguna pregunta así a, a, a... la que se nos ocurra. Que entre aquí a jugársela. ¿sí? Apelo, sí, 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 apelo, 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 a pelo. A pelo. esa puerta gallola. A puerta gallola. También. Y, y la primero que es de la gana de sí, preguntar. Sí. No está mal tampoco. Pero Oye, que no sea una ida de olla de las de Paco. No, porque. Pero si supera las dos o tres preguntas, pues será digno merecedor de una de esas camisetas que... ¿Tres preguntas le quieres hacer ya? Dos o tres. Ojo. Pero es que esas camisetas es que... Por lo menos una Están de ellas. Firmadas, ¿eh? No, no, pero no es que esté firmada, es que es digna de coleccionismo. Es decir, es, es, no, un, no, es una reliquia. Yo creo que ambas. Sí, no que ambas, otra. pero una, sí, más, una que más que otra. Más otra. Una, una que yo otra. me resisto porque tengo la fe de que no se la lleve nadie y Para. el día que ese señor marque... Sí. Venga, voy a poner. Eso es. Aquí en directo en la trans. Es. Uy, bueno, ya más. Claro, no se lo no venga, sé. Venga, va, tenemos una tocada. Tenga, tenemos la tocada. Te una, te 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 una 4 y a Valladolid, venga, añade 0-4. No, no, 1-4. No, 0-4. No, 1-4. Yo también creía que era 1-4, pero, pero estoy viendo 4, en B de fútbol, 0-4. 1-4. Yo también creía que era 1-4. ¿Y estoy dónde lo no estás viendo? En B de fútbol, la verdad. Pues no, está mal. Busca lo Yo también creo que era 1-4. Buscan más fútbol. no, calla! Venga, vemos allá. Venga. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola, tío. Uy, espera, que no te asculte. ¿Hola? Hola, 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 ahora, ahora. ¿Cómo te ves? Alberto. Hola, Alberto. Eh, va, que, que le pregunteo, va, Paco, venga, tú, que empiezas. Ah, <laughs> hombre, hombre. Ed subs, ¿quién es, es el sí, usuario? sí, sí, sí. Alberto Boni, 23. Alberto Boni bueno, está, está, bueno. está en la está. lista. Estás en la lista, chaval, pasa. Venga, pasa vale, venga. una pregunta fácil, ¿vale? Eh, bueno, en Valladolid nos marcaron el gol más rápido de la liga, hasta creo que ha sido hasta hace poco Es el Manu, más. rápido, no, no, sí, sigue siendo. Sí, es, es, es vigente. Sí, es vigente. ¿Quién era el portero del español en aquel es partido? Es difícil, eh. Yo lo dije. ¿Cómo cómo me la puedes repetir, sí, por favor? Yo lo dije, yo lo dije. Sí, espera, es difícil. Sí, claro que es difícil. Pero bueno, va, vuelve, ayer, vuelve a ¿qué el que El chaval no, no lo vi. Lo va a hacer Alberto. El, el, el español encajó el gol más rápido de la historia de la Liga en el nuevo Zorrilla, ¿vale? Eh, ¿Quién era el portero del español? Va, yo te doy una pista, Marco Llorente, Joseba Llorente. Marco José sí. Llorente, efectivamente, sí, sí. Marco, Y José, suena va... igual que Llorente, el, el portero, Marco, o sea, rima, se suena igual que sí, Llorente, sí, Llorente, rima, rima con Llorente. Me lo miras con la mente, a ver. Eh... Bueno, bueno me has dicho me lo miras. Me haber sido... Me lo, miras, me lo miras, me lo miras. Exacto. Es una pregunta eh... chula. No, vale, que te haga otra el Noguera, porque esta yo no, reconozco no, no, que no. me pasó. Me he cebado, no, eh. me he cebado. La, la está contestando todo. Es que es ahí para es favor que Ya se sabe, hombre, ya se sabe. A ver, a ver, mira, mire, mire, te digo, te digo el chat. Mire, te digo una pista, te digo una pista, ¿vale? Llevaba flequillo, llevaba flequillo ese portero. Flequillo a Verzale. Llevaba Flequillo Berzale. Portero del eh... bueno, español. blanco y en botella, venga, ¿verdad? ¿verdad? Mira, ¿verdad? es blanco ¿verdad? porque no pudo ser negro. Es blanco porque. No sé, The ¿verdad? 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 ¿De Qué cabrones. Canaletas. Eh... ¿Qué es Canaletas? me estoy liando. ¿Qué es Canaletas? Si digo pero qué de que es Canaletas. ¿Qué es Canaletas? Una fu fuente, fuente. ¿Eh? fuente fuente. Una fuente. No, no sí, es una ¿qué ¿qué fuente. No es una fuente. fuente? No es Otra una, pregunta. es... No es una, es... Una figura. Vale, me Consulta a A ver, Era cerrado. una figura. Era una sí. figura. Es abril cerrado. Era una figura. Cerrado. No es cualquier fuente. No es cualquier fuente. Es... Eh... Iñaki. <laughs> Iñaki Fuentes. ¡No! ¡ay! <laughs> No le podéis hacer esto Con, fuerte, tío. Consulta pues a la tío. fuente, consulta a la fuente que Con, tengas. Exacto, consulta la fuente. ¡Ah! ¡Es la fuente! Bueno, espérate. Hostia, ha sido un poco lioso todo, ¿eh? No, sí. no, yo, yo, bueno, da igual. Sí, todo un poco lioso, sí. Bueno, sí menos sí, sí, mal. Sí, sí, Esta noche, gatilla, Anda, chaval sin confianza. He visto mamporreros que se lo ponen más difícil a los toros que nosotros. A ver, ¿qué quieres? ¿La que tengo en la mano derecha o la que tengo en la mano izquierda? De camisetas, ¿no? Sí, la de, la de la izquierda. No, esta. ¿Cómo? <laughs> Se ha llevado la ¡Oh! camiseta ¡Oh! de Dimata. Hostia, tú, no, tío. Firmada, ¿la ¿eh? Vertear? Firmada. Firmada por el propio Dimata in person. In person, hostia. Sí, sí, sí. Vale. Oye, que vale, de, vale. de, de mata cedido igual vuelve y la arma y se revaloriza, <laughs> ¿eh? Ti, ¿eh? La guárdala, guárdala, Cógela, cógela, que te la tiro. <laughs> bueno. Vale, Eh. Vale. Esto <laughs> me la merezco, me la mereces. la mereces porque, bueno, no, ha sido, vaya, se la ha curado, se No, va. no, Buatísima es que. La ya, ir eh, pues. a habrá ura a ualapop, ya burás, muy no, bien. No. No, no, eso jamás. No, Alberto, mercado, ¿eh? te esperamos aquí para que vengas a buscarla, ¿eh? Perfecto, hombre. Manda un mail. manda mail. Gran vía 645 es... segundo y, y manda un mail antes sí. a la grada Twitch. Arroba la La fuente.es. Fuente. <laughs> <arroba>, gmail. <laughs> <arroba>, Gmail.com. <laughs> punto, punto eh, perfecto. venga, majo. Hala. Hasta luego. Hasta luego. Oye tú, pues ya está, hemos dado una de una en la otra. Vale, el genio de eh, aquí. Sí, eh? Hombre, sí, sí. sorpresa, sorpresa. Ay, sí, Sorpre... Tenim més, ah, tenim més trucada. Vinga, Al final no queríais queríais llamar, queríais que llamar. Sí, quería. Que llame sí. el pueblo llano. Y, ¿Y tú querías que llamara? Sí, no, a mí me ja va ja bien. Però, sí, que le gusta. A mí me va bien. Hola, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo te digues? Hola, buenas buenas tardes. ¿Cómo te digues? Eh, Joan. Hola, Joan, Perfecte, Joan. Escolta, et faran una altra pregunta. Escolta, Eso? Espera, espera. Ojo. espera. Soc subscriptor i ah, soc la ferretuta. Hombre. Tipo, hombre, un mito bien, humano. Bien, claro que ha pasado sí. por aquí. Escolta, Escolta em fa, em fa una mica de rabia porque me em dice Hacerretuta. ¿Cómo es? hacer retuta hacer retuta en euskera. Ah. y en euskera, en euskera, Ay, claro, la, que, la que es igual es sorda, igual que en castellá y en catalá hacer retuta muy bien pues a partir de ahora a direm hacer retuta para que te jodas. No. Eh, a ver va que te van a hacer una preguntita. venga, Había, venga. Yo, yo creo que yo creo que sabía la del paco que he de la primera jornada sí ¿Ah, sí ¿Ah? ¿Crees pues que, era, crees que era... ¿Cree que vengo ya 3 a 1 a Salamanca? no 4 a 1. 4 a no. 1. 4 a 1. no 4 a 1. Creo que no. Que, no. que, que no. sí, hombre, que sí. Creo que no. Que Hostia, no. France, Hostia, ¿Cómo eh... estáis hoy? De verdad, parece ir Francia. No vuelvas a, a liarla conmigo. Va. Este no es que no, que no, que lo estoy mirando. Bueno, lo estoy era... sí, ¿Cómo quedamos? Es que no es ni el rival. No, pero, pero ¿cómo quedamos? 4 a 2. ¿Contra quién? No, no 4 tú hablas de viejo, pero era la temporada Vance. Ah, y, a ver, a vale. ver. Porque era la temporada de la... Porque eso va a ser la segunda de la Camacho. Vale, pues espera, déjame mirar a ver si… ¿Qué va a ser…? No, pero yo tengo preguntas, yo tengo preguntas. La, no, no, pregunta. no, si la 95, la 95, la sí. sí. sí, no, Pero es que ahora tengo curiosidad por saber si eso por es suelo, Por su por su porque es sabe eso. que me, me lo he vuelto a ventilar y tres veces no, seguidas en la, cállate, la misma cállate. tarde… ¿no? La 96, si no me equivoco… Cállate, cállate. La 95, cállate. Cállate, la 95, va 4 4-1 primera jornada, 1-4 segunda jornada. Pues no, la has cagado. ¿Cómo es? La ha cagado el señor Paco López. Por favor, una música, por favor, vamos. vamos Anem a veure. Heu fet tots dos un matxambrat. Primera, la segona de Camacho... S'ha venit d'arriba. Claro, és que tenia jo raó. Sí, sí. La segona de Camacho és la que tu dius on va marcar Urzaiz, per cert, aquell partit. Sí. Eh, bueno, el 3-1. a 1. I la que diu ell és la de la 94-95, que és la primera a primera divisió de Camacho, la segona en el seu còmput total. I, el, I va ser, la primera jornada va ser Espanyol 4-2-2. Vale? No, ah, però, però, però no, no, no escutem. La, no, la No, no, la no, 40... no, igual te doy va, la camiseta, però quiero tener la razón Esto és es lo más. Qui dices que no, que vols molt, però l'has de respondre molt ràpidament, eh. Venga, vale. Vale. Tens va, bueno, 5 va, segons tens per respondre, eh? Eh, perquè és fàcil. Bueno. Va, qui va ser el primer golejador de l'Espanyol en aquesta lliga? Qui marca el primer gol aquesta temporada de l'Espanyol? Molt bé. vale, Ja està. I ja està. I ara que li vaig a fer preguntetes al pobre home, que ja ha acertat la primera. Bueno, però pues ja està. Ja, està. ja li volies donar a algú que no era subscriptor que no. passava pel carrer, com sempre. No, no. va, eh, va és igual. No, Vinga, le va. Lego otra jo. No, Venga, va. Va. Sí, al pobre home. Al... No, no Este home ja ha sí, ganat. Ja ha Justícia. El primer... Ha guanyat, primer, aquest bon home... Sobre no, es I el al... primer... Sí. Li heu fet una i li heu fet trampes tots perquè no. l'encertés. A part, que es mostri no. de qui ha guanyat este, la samarreta, sisplau. Este hombre ha ganado la claro. samarreta, claro. però déjame hacerlo. No, no, i a sobre ha, ha guanyat la samarreta MVP. de l'home del moment. MVP. Mira, que, mira, El hombre del momento. Escolta'm una cosa, si voleu fer... Mira, igual me'n vaig cap allà, anem, una cosa, anem a fer una cosa. No series un favor a todos. Senyor, sí. Aquest senyor... Bueno, vale. <laughs> aquest senyor li donem aquesta samarreta i no li fem més Bien, preguntes. Deixem-lo vale, tranquil. Claro. Però si voleu fer pas concursit o com veu que s'haveix animat, sí, no. vaig cap allà, trec qualsevol cosa de regalar i regalo algo, vale? I aquest i al a ser retuta, anem a donar-li la seva samarreta. Sí. i de l'home del moment. A Atenció. Uh! Sergi Gómez. Ara desballetja. Jo a mi, jo dir di, ja dic que el prefereixo de titular que no pas Cabrera, eh. A ah, doncs so no. Es que és dia, que son... l'altre dia, el altre dia fa un partidazo, les coses com són. Sí, sí. Ha fet un gran partit. Sí. Doncs, bé, aquí tens la teva samarreta, serretuta, pots venir a buscar-la quan vulguis, Gran Via 645, segon pis, i també, això sí, perquè estiguem segurs i si ho tinguem tot preparadet, envia'ns un mail a lagradatwitch@gmail.com, d'acord? Mm -hmm. D'acord. muy sí. bien vamos a agradecer muchas gracias igual igual ya muchas mestrucadas que esperan y tal igual pero ¿Ah, claro sí? tengo que ver a ver qué tengo para regalar bueno haz pero, una cosa que eh, lo, ya le dices el premio otro día todo eso terreno menos si la gente tiene que saber por qué compite nah, ¿no? la gente le da no igual, lo que quiere a la, entrar a la, la vitrínica a robar cosas pero si lo, ya, lo, no, lo no, que va, quiere no, va, la gente es entrar no y hablar y el concurso no quiere vamos a la camiseta de la vitrina precisamente os idá allá de la vitrina de la vitrina de las perchas no, hombre, no. no. Pero cómo vas a sí, coger desde que de, están de disponibles. Te van a matar, pero bueno, va. bueno, parliendo entre vosotros, parliendo entre vosotros que vais a buscar una, venga va. Venga. Y es cuando Velancio de YouTube diu, "¿A qué hora empieza el programa?" Exacto. Pues nada. Exacto. Es Aquí estamos. Pero en serio, surtejaré una samarret. Que sigue, sí, que este hombre y tal. Ah, para por ser, ahora le da preguntan al Francesc que en la cabina si som, si son la 12 o la 14, porque ahora me ha entrado la duda. <laughs> Manrecordis, yo hombre, si 12 o, no, o no la 14, a saberlo eso la gente es mucho. Hombre, ya es. Hostia, está está más. Y encima quien no gane puede entrar en nuestra web ah. porque es el producto de la semana. Ah. Per això y he está fe, rebajado. Es si que parece que soy tonto, pero no es... No das punta de no soy si tonto no, del todo. Bien, abuelo. Aquesta, aquesta, aquest és el producte de la setmana. Estan diversos colors, però aquesta, de color gris... Eh, us la regalo jo, eh, gentilesa de Francesc Via, patrocinada per mi, perquè l'acabo de robar, i eh, doncs el que fareu serà per la propera persona a veure si... Però, jo tinc una pregunta. Però va pregunta ser, esta... va eh? eh, no, sí. perxa, eh? Que, que és bona la perxa, Que no oh, oh. se la lleve. La no, la I aquesta pregunta té tiene ese eh? a Sí, sí. sí, sí. Va ser, ser, ser una, També és per subs o és oberta a tothom, aquesta? No, esta és per subs, només. Tot per subs. Tot per subs. Tot per subs. Vinga, va, que tenim més trucades. Va, ara... Som-hi, som-hi. Espera, que està... Clar, avui com està sol, ara des que no tenim a la Isaura, clar, va més lent. Tienen el número de cabina de Dearo, també de Aro Dre la 3 o la 5, una de les primeres. Que respon a la mi pregunta. Una de les, Tampoc de les te la sabes, sí, I la, la grada? 12. No, som la 12 o la 14? La 12, la 12 la 12, 12. la 12. La 12. La 12 podíem ser o la 13, però som la 12. Crec que la 13 no hi és. Crec que la 12 salta a 14, pot ser. No, sí que hi és. Sí? I ara una, doncs ens van córrer una perquè han ficat al bar, una de les càmeres del bar. Està allà. Coses que, te, que aprendes també. Vinga, va, que tinc més trucades. Hola, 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 què tal? Hola, què hi ha. Com et oh. dius? Mauri Poveda. Mauri Poveda. Jo et tinc vist, però ets subscriptor o no? Sí, és el subscriptor, no ah, com la Marta, eh? No. Ah. Oh, <laughs> no, és que ja ho he explicat, que <ríe> jo <ríe> oh, ahir... Ahir és veritat, oh, oh, és ahir em vaig menjar els anuncis a i vaig pensar, això és que se t'ha caducat les subs. Entonces, pues dice, renueva, dice, niña, renueva. Pues eso es lo que eh, he hecho, hijo, eso es lo que he hecho. Pero encima que soy sincera y reconozco delante de toda la gente y con la turra que doy yo Hola con los subs los... que ayer no había renovado fuerte, mis subs. Hoy ya sí, hoy ya soy fiel, ya está. Perfecta. al eh, mm. tema, al tema. Jugador histórico que, que has jugado en el Valladolid y el Español. Històric, define històric, perquè a mi se m'acorren ja d'entrada de sí, alguno. A, mi, a mi, mi un activo. És un jugador... No, no. Vale, d'acord, d'acord. És un jugador que forma part d'una davantera molt sí, sí. coneguda de l'Espanyol i, a més, amb un gol seu, l'Espanyol se'n va anar a segona divisió. I no és calero. Um, Fonseca. Ai, ah, ho han dit, eh? Ja claro, que és que dit, Fonseca fa un fitxajazo per a nosaltres en aquest moment. Sí, sí, però no és històric per l'Espanyol. No, és històric, no. no. Ja t'ho estan dient. Dos persones ho han dit al xat. Sí. Tres persones ho han dit al xat. Sí, no, és que no tinc... Estic parlant per tot això amb mòbil i no eh, espera, veig el xat. Espera, espera. Tres persones ho han dit al xat. Tres. Ojo, eh? Sí. Ojo, estan sí. diciendo Raúl de Tomás, no, no, Calero... No, no, que no, que és un jugador no. històric. Històric a l'Espanyol, que va formar part d'una davantera mítica de l'Espanyol yes. i que a més va fer... Mira, una altra Quan persona a també a ho ha dit. Sí. Ha dit la davantera i tot. Ojo, bueno, pues no, bueno. Es una cosa, te nom da una cosa que cuando ya tienes una cierta edad y plou te da al paco Le fa li fa mal. Sí. Mena, digo, hostia, va a llover? Porque me duele esto. Ah, rodilla. Bien. Ah, no, ¡Bien! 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 Sí, señor. Rodilla. Los delfines. Los eh, sí, sí, delfines, la sí. a los delfines, rodilla. Sabrías decirnos, ah, ojo, para páralo para, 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 para Sabrías decirnos los cinco delfines. Eh, Cayetano Re. muy bien. Eh, eh, rodilla bien marcial bien eh, eh, a más bien a ver, muy bien, Carmel, vamos y... y, y... L altra, l altra, l altra, el que picaba las faldas El, el apellido, apellido es García. El apellido es García. El extremo izquierdo. Buenísimo. Un poco calvito. El mejor, uno de los mejores extremos izquierdos de nuestra historia. José María. Ese es. Sí, señor. muy bien. Bueno, un aplauso eh, Hombre, por favor. Se eh, ya te echado para Rateta. Tú también, amigo, o sí que puedes van y aquí a buscarla en Juan Bulis. ¿De acuerdo? Vale, Perfecto. Merci. Oye, tú qué bien me lo he pasado hoy, ¿eh? Sí, ¿eh? No lo normal lo para que vayamos atrás. ¿eh? Si no, no, porque y... después diré, turno este con los sorteitos, con la tontería. Y la semana que ve, ahora palmaremos a, a Valladolid. Ya estamos. Volveremos otra Muy vez. ¡Ah! Empezamos. Y, a Borse, direu, y también dirán, claro, claro, como la semana antes estabais ahí. Blanqueando. Es que sí, es así. Oye, yo lo de que dice Paco de eh, me gustaría que profundizaras un poco esto de hacer una denuncia conjunta. Totalmente. ¿Cómo lo? Totalmente. ¿ver? No, no, gracias, gracias, porque he visto que el, No te el... hace caso, no, no te No caso. no, no caso, te caso, te caso, caso no. lo que has dicho tú, no, Paco, no, pero no, no y, si, ya, ya lo, sabes ya que lo, te lo sé, ya lo pero, pero, no, pero... No, no, déjame decirte una cosa un momentito. todos sabemos lo que ha vale, pasado. Todos sabemos para qué cuál era la función de ese dinero, ¿vale? Lo sabemos. Vale. Ahora bien, en el mejor de los casos para el Barcelona es un dinero que estaba empleado para que no le perjudicaran. ¿Vale? ¿Eso qué quiere decir? Sabemos que no era por eso, pero era para que no le perjudicaran. ¿Vale? eso quiere decir que teóricamente los árbitros cuando van y ven una jugada dudosa, en la que tienen dudas, van a pitar siempre a favor del Barcelona. Porque si pitan a favor del equipo contrario y luego se demuestra que esa jugada no tenían razón y era a favor del Barcelona, ya el dinero empleado por el Barcelona. No ha servido. Porque he dicho, coño, te he pedido que no me perjudiques, me acaban de picar un penalti que no era. Vale, Eso, entonces, esto es una elucubración. Deja, tuya, déjame decirte no una cosa. No, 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 pero es que esta es la, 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 la visión generosa la que, no sa que sabemos generosa que hacia el Barça, vale, sí. ¿Eso qué quiere decir? Que los español Barça, yo como perjudicado, porque soy un accionista del club, yo no lo sé. Me gustaría preguntarle a Arnau Baquet, que es un perico de pro abogado, que nos informaran. ¿Qué derecho tenemos a que me devuelvan el dinero? No lo sé, no lo sé, pero yo solo soy muy poquito, pero a lo mejor si salen 2.000 o 3.000 o 5.000, 5.000 de aquí, 4.000 de allí, 8.000 de Valencia, 10.000 de, de Sevilla, y se hace, pues no lo sé. Yo lo que me resisto a creer, Francesc, es que nos limitemos a hacer comentarios de Twitter, de barra de bar, de programas de radio. Coño, hay que hacer algo, porque si lo hubiéramos hecho nosotros, estaríamos, no lo dudes, al borde de la desaparición. Porque el señor Tebas fue por nosotros porque dos personas, no creo que llegaran a tres, le silbaran a, a, a Iñaki Williams, cuando en otros campos han dicho de todo y no ha pasado nada. Señor Tebas, que, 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 que tiene esa animadversión al Real Madrid y al español y tal, no sé qué, con el Barcelona tiene un, una amabilidad que a mí me, me, me resulta sospechosa. No podemos esperar. Si hay algo que podemos hacer, hagámoslo. Yo, si fuera abogado, te lo juro que sabría el qué pero por favor invita a Arnau qué te lo pido si no lo llamo yo que tengo su móvil gracias a Dios le pone llamada pero, oye ¿puedo, puedo hacer algo a mí me han perjudicado y, y te digo una cosa es un tema serio es un tema serio pero escucha nadie ha negado ¿Sí? la, la seriedad de ese tema otro tema es que claro, con claro. una acusación particular como la que tú propones no lo sé pueda no, llegar al tribunal no lugar tengo ni idea yo no porque, soy particular porque, yo soy un accionista de la, un fiscalía, club perjudicado. la fiscalía parece ser por lo que se dice, lo que se cuenta, que va a ejercer, va a hacer acciones ya penales contra el Barça. Bueno, no pero lo sé, no, otra... lo, sé, no bueno, lo sé. Se dice, se dice. Sí, Espérate bueno. que tú eres un hombre que se puede. No, enterar no, yo, no, yo no me entero. Pero, Pero, a pesar de todo, el final va a ser el mismo. Que si no se puede probar el dolo de que realmente ha habido un árbitro que esté comprado, no va a pasar nada, Paco. Y esto es así. Y esto se lo he oído yo, porque en los medios también los escucho, a catedráticos de derecho penal. Con lo cual, a pesar de que puedan existir no sospechas que son fundadísimas, es más, hay hechos probados, como que se ha pagado un dinero para conseguir alterar. No lo sé, no lo sé. Si pues yo se le, ha pagado un dinero. Si yo le pago a un tío para que mate a una persona y ese no lo mata, como no hay hechos probados de eso que es, lo haya matado, aunque delito. le haya dado el dinero. Es un delito. No lo, claro. sé, no es un lo delito. sé, yo no tengo ni idea. Yo sí te lo digo, eso es un delito. Es un delito. Pero lo que no es un delito. Es a una persona que mm, se ha pagado espera. a una persona por hacer Escucha, su trabajo, no lo no, entiendo, no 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 no, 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 no lo entiendo. No, Paco, déjame mm. que te lo explique, sí, si te lo explico. Sí, sí, sí. Una persona que no es funcionario público, mm. si se intenta comprar y eso no se prueba que ha habido una compra, no es delito. Otra cosa es que fuese un funcionario público y eso, de alguna manera, ya es un delito en sí mismo intentar comprar a un funcionario público. Es así. Lo que pasa es que falta el último engranaje falta por ver también cuál es la reacción a de, bueno, eh, querellas como la que puso Estrada Fernández. Mm, por cierto, Antes has dicho Estrada Fernández y te has equivocado, era Prieto ¿no? en sí, sí, es, es verdad, es verdad Prieto, ser. Sí, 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 tienes razón. pero él sí. ha puesto una querella. Y es verdad el 4. -2. Y y ahí y ahí puede ser y ahí puede ser que haya un agujero, pero está por ver todo, está por ver. Yo lo veo muy complicado. Yo solamente me limitaré a decir que nos decimos que los italianos tienen un perfil mafioso y demás en negociaciones y en un fútbol. Y yo, sinceramente, una cosa como la que está pasando aquí, tan bestia, en ningún país, del mundo, como un país en como Italia, parte del mundo se hubiera permitido. Lo hemos visto en Italia, como han tomado acciones. Y cono... Perdona, no, vamos... perdona. Y, y, no, es que yo te diría, el problema no es el país en el que estamos. O sea, el problema no es que España permita estas cosas. Es que se las permiten al Barcelona. Porque si otro. No tengas ninguna duda que si el español hubiera hecho esta irregularidad. La estaríamos pagando con creces, seguro Yo no tengo ninguna duda Mira, el otro día expliqué una cosa eh, Expliqué una cosa en el twitter de la tarde Que no sé si, bueno, evidentemente era un tema más No, no tuvo tanta audiencia como los temas que tenemos la mañana pero, pero es una cosa que comenté El otro día estuve con un árbitro, ex árbitro que Bueno, de hecho, árbitro auxiliar Lo que se llamaba antes Linear ...que ha pitado en el colegio catalán... ...con varios árbitros... ...y entre ellos también con Negreira... Sabía, y ...me explicó que este tema se sabía... ...perfectamente desde hace mucho tiempo... Claro. ...que era la típica cosa que se comentaba... En, los, ...en las sobremesas... ...y además me explicó una cosa muy curiosa... ...que yo no sabía... Eh, ...porque... ...esto sí que lo he comentado... ...que... y a una persona que está mola... ...en saltar mal sus artículos... ...que es eh, Salvador Sostras... ...parlando de esta sí, situación... Es ...y él dijo... No és Negreira és Villar. Mm -hmm. Perquè al final qui d'alguna manera sí, sí, sí. ha fet el manto protector cap al Barça és Villar. Estoy convencido. Llavors, mm -hmm. llavors mm -hmm. ell m'explicava que eh, els àrbitres tenien 30 vots a la federació. D'acord? Per escollir un president de la Federació Espanyola, és a dir, el president de la Federació Espanyola també l'escollen els àrbitres i tenen 30 vots. I em deia que ell sabia perquè els va acompanyar que anaven els àrbitres un dia abans a Madrid, a un hotel, i els hi donaven un sobre per votar per Villar. I va haver-hi dos, que tinc aquí apuntats els noms, que van ser Pérez Blasa i Dauden Ibáñez, mm -hmm. que es van negar a entrar dins aquesta història i els van deixar de categoria l'any següent. Mm -hmm. Doncs així ha funcionat I, tot això. I, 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 i qui és el cap del Bar? Clos Gómez, l'àrbitre més barcelonista dels últims anys. I, per favor... Mirar a Hernández Hernández, un, un árbitro que es internacionalísimo, súper bien valorado por el estamento arbitral, y quiero que pongáis imágenes como los dos penaltis que le pita a favor del Barcelona contra Leíbar en la última jornada que se juega la liga. El, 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 el gol del Barcelona, que no pita una falta de, de que le hacen a Barán, espectacular. Un gol anulado a Bail en el campo. O sea, son tantas cosas de Hernández Hernández favoreciendo al Barcelona. Y que está, y es un árbitro que no paran de darle los mejores partidos. Yo te, te lo juro, Francesc, Si en el español Barça de este año ponen a Hernández Hernández otra vez en el bar, el año pasado lo pusieron en el, en el de esto, para disimular igual lo ponen en el bar. Te lo juro que yo ya no vengo más al programa. Intento sacarme el fútbol de la cabeza porque voy a enfermar, ya lo sabes, y me olvido. Pero como caiga Hernández Hernández en el bar, bueno, no lo graba esto. La jornada. El, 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 pe, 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 pero en campo del Che. Lo tuvimos sí, en el bar, ya. Hernández Hernández estuvo en el bar. Y, y Pero no es que Hernández Hernández. Es la primera eh, vagada que tenía en Hernández eh, Hernández. O en el bar o en el césped, el español gana un partido. Es la primera eh, vagada. Sí, no, es que a mí Hernández Hernández me da mucho miedo. Pero si juego con el Barcelona. Más ya todavía. digo, estoy muerto. Es que prefiero mm. de verdad. No, no, no voy. Yo no, no voy al campo. Me hago el carnet y, y me voy a tomar al cine porque lo paso mal. Yo lo paso mal, y luego venimos aquí y tú dices, eh, ya, ya he hablado de esto. Hagamos algo, no, lo que papá, podamos. Pues que tú vas a no, andar lo que, no, que podamos. Que ten, lo que venías podamos. con hambre, yo te entiendo, Paco. Arnau va qué? Es, no, es mi hombre. Tío, Arnau si nos esto, estás escuchando Arnau, te voy, voy a llamar, porque veo que francés a lios, no entra al a más Lius que te Tel Arnaud? Sí. Que tenemos Lius. Ah, pero este obra, le gusta, este se va a meter. No el fiquis ya me es Lius. Eh, te anima a buscar las obras, y al Arnau ya te va a dar. Pide a la grada si hay algún abogado interesado en mover algo, por favor. una cosa, porque efectivamente estos son los hechos, pero a mí lo que me sorprende también muchos las reacciones me sorprende las reacciones de otros equipos como Real Madrid porque tú imagínate bueno lo que te falla un poco eh, ¿Sí? eh, lo que te claro. falla todo en tu dialéctica que yo y, la, o, y, que yo la firmo Paco es el papelón que está haciendo Florentino Increíble. Y Madrid. Vergonzoso. O sea, y ahí. Hay... ¿Me dejas que te diga una teoría? No, o sea un será... No, no, pero... no, teoría, ¿sabes? no, no. Prim... O sea... Primero que Florentino Pérez ahora tiene unos intereses mucho más grandes con el Barcelona y supongo que enfrentarse a esto es romper todo lo que lleva años trabajando. O sea, es un corrupto. O sea, si tú tus intereses los no, sí, no no, pones delante no, de la adelante. verdad es corrupción... No, señor, no. Corrupción, no. No, tal cual, Él no ha dicho nada. Lo único no, que ha dicho una voz del Madrid ha sido: estamos esperando que la justicia tome las decisiones para. Pero cuando todos los clubes dicen una cosa y a lo mejor a Florentino Pérez. Es que Oye, a lo mejor a Florentino Pérez, al igual que a mí, te digo, ahora le interesa que la aporta esté muchos años en el Barça para acabar de joder Si sí, los Barça. intereses Pero pasan no, no. delante de la justicia, no, señora, se llama corrupción por Florentino va no, a no hay cosas Mira, yo creo que las cosas tienen un camino, independientemente de los intereses que tú tengas. Esto es un tema muy grave, y yo creo que cualquier club de España, cualquier club de España, no han hecho nada a nadie. Han hecho un escrito todos conjuntos, por favor, todos no, no, Es que todos no, es que eso es muy grave. Para mí es muy grave que durante 20 años manipuló la competición y me limito a hacer un escrito todos firma y Bueno, no menos haces algo no lo que no puedes es no hacer nada o, o sobreponer tus intereses por encima de, de lo de, de lo que es esto y luego también no olvidar ni muchísimo menos el trato de, de los medios de comunicación de aquí porque bueno yo creo que bueno yo si si bueno, vamos ya, Paco, no tú imagínate que, que seríamos nosotros los que los primeros que si hubiese pasado eh, del español nosotros como medios de comunicación seríamos los primeros que estaríamos cada día con este tema. Totalmente. Claro, intentando aclararlo, intentando, y hablando o mencionando, es que ellos han, no, enseguida taparlo todo, el, el minimizarlo todo de una forma totalmente vergonzosa. Yo de verdad, insisto, yo creo que el tema no es que se agrave, es que me parece un escándalo, y sobre todo lo, todo lo que hay alrededor, a mí de verdad me parece una, una, una auténtica locura. Bueno, lo aquí para que ya se vea el programa. Ya sí, está, pero si es, hacía un sí. montón que no veníamos. Déjanos bueno, más, con... no... que entren más llamadas. No, <laughs> se han quedado ¿Oscar Gil fuera, o ¿eh? Pierre Gabriel? Eh... Rubén Sánchez. No, Rubén no, es, no arriba. Ah, vale. eh, bueno, a ver, Mira, yo... Yo, mira yo, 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 te diría, yo te diría Oscar Gil en este partido. ¿Tú? Yo Oscar Gil. ¿Paco? Yo Oscar Gil porque es que el Pierre Gabriel lo he visto poco y entonces no, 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 no sé, no, no, todavía no tengo... opinión. Por aquí aquí están el, el de... es que Pierre Gabriel, el cinco pelao de las Gend y pero Gabriel. Es que yo es sigui, que había debat y toda la gentava van a perder Gabriel. Es que yo creo que la gent li dius, un senyor que passe perquè està leyendo el periódico por encima de la calle o per medio no. de la calle o Oscar Hill i bueno, ponen al senyor. Sí, sí. La gent da, pensa no en intentar, duda. doncs frenar una miqueta a aquesta velocitat i aquestes internades per aquí al costat i aquest és un partit interessant per això. Sí. I també hi haurà debat al central de la defensa, si Sergi Gómez finalment la recupera i està bé. Tu antes has dit cho Cabrera. Yo yo cabrera, però hi, hi, ha gent, amb molts dubtes, eh, també. César Montes jo crec que tothom el té claríssim. Jo, eh? ells, well. a mi el partit de l'altre dia de Sergi Gómez em va encantar, em va semblar dic... solvent i em sembla que, que, ho va fer molt bé i perquè no dona continuïtat a un jugador no, que s'hi funciona. Ser... No, no. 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 més, tenint en compte que, que Cabrera... Marta Mendoza, dimecres, do, eh? 28, sí, sí. jo dic Sergi Gómez. Cabrera, si a part, mm. jo no, no l'estic veient bé. Jo tampoc ho veig. No, el, veig fràgil, el veig malament, el veig precipitat. Montes Cabrera, se ha salido. Jo prefiero a Cabrera, honestament. Prefiero, no sé qué fará, pero prefiero no verla. Y a ver si en Yo el otro por... día funcionó muy bien en Sergio Gómez y yo lo que funciona no soy partidario de, de moverlo. Si funciona y va bien, déjame. Pues entonces Oscar Gil también, ¿no? Porque también sí, sí, por eso he a... dicho Oscar Gil. Que por cierto, va a turnar a ver a tarjeta. Ahora, de extremo Sí, pero. Sí, pero. a tarjeta, a tarjeta per partit, no. eh? sí, para a tarjeta per Partit. Pero de extremo izquierda no lo pondría. Eso también hay que decirlo. Sí. No pondría a pierna cambiada. Ah, claro, porque todos los ataques de los Rivals van, van capallá. Sabes, es como com un coisa sí, sí. de ampollas. Todo pasa para la banda de Oscar Gil a las horas, pues es normal que siempre escarregue a tarjetas cada partido. No No sé quantes en, en, porta, tres, dius que porta ja. Si sí. està dues un altre cop de, de sanció, doncs pues bueno. Hi ha ja debat, eh? Què diu el Pol? Hi ha gent diu meritocràcia, si ho fas bé et quedes. Mm -hmm, correcto. Hi ha gent que ens diu Pierre Montes Gómez, igual no passa ni Déu, diu a Lugotop. a uh, Gil Cabrera Montes Bryan, ja, yeah, ja, debat. No eh? descartin defensa de, sí, de tres centrals, eh? Amb no, els, no amb tampoc els tres, Eh? Jo no la descarto. No, no. Amb, amb no la descarto. Montes, Gómez i Cabrera, eh? I mm -hmm. els tres allà al centre, jo no al centre i després no Gili No la descarto perquè, perquè, perquè al final, si es tracta d'aguantar i, i d'aprofitar la teva oportunitat, sí, sí. Clar, no. No És, no una, és una de les opcions. Però veurem. També no torna José Lu, això canvia molt les coses, uh -huh. perquè d'alguna manera, doncs, anem a veure si, per exemple, anem un 4-2-3-1, a veure si busca el doble pivot eh, si vol, per exemple... Jo crec que doncs, fora de casa fora ha de, ser de casa, la teva la pivot, solució abans que protegir-te sí. protegir no. amb tres centrals. Potser tirar en banda... Eh, sacrificar doncs, el que ha estat ara... Eh, a, exacte, tirar Braithwaite, deixar-lo de... O, o potser li ha agradat tant Braithwaite eh, la seva faceta golejadora, que prefereix no. jugar amb dos i amb un 4-4-2. No sé, és que no, no ho veig molt clar, eh, el no, que pot fer i, i caldrà veure si ens ho podem rascar alguna cosa, tot i que darrerament doncs, està jugant una mica al despiste perquè no li agraden les filtracions. Eh, que hem fet alguna, hem tret alguna cosa i llavors doncs està, està intentant eh, que no, que una no pregunta, què hi di quan to le queda? Mm, a, fins al final de temporada ¿Qué? no topo. final de temporada. Sí, i si és que torna, eh? Perquè no. després ha d'agafar la, la forma. Però bueno. bé, tu creus que la salvació passa per les botes de Kei Dibar, eh? No, però jo crec que és un jugador que ha aportat antes de lesionar-se i me gustaría tenir José en reflexió. sí, sí, sí José sí. titular. Serà titular, José lo. Sí. Jugarà en punta. Clave, sí. Mm, clave dar de Vinicius que estos dos jueguen todos los partidos que quedan, si puede ser. Para mí es la clave del equipo. Iros a casa. Venga, deu Ciao. Paco. Venga. Deu Noguera. Deu Meca. Bien, Apa. Fem una pausa, tornem de seguida. Apa, fins ara. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil, deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 -760 -013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 -760 -013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años de experiencia al Teo ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Una afició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Stadium. Informa-te en ememorialrcdeespanyol.com o trucant al 900 533 712. Hey, mambo, mambo italiano. Eh, hey, mambo, mambo italiano. Go, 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 you mixed up Siciliano. All you calabrazy do the mambo like a crazy way. Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. No ho sumar bé, tot per a la teva llar al millor preu. L Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. Dessuadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala a l'agrada. Regala espanyol. Barra Tienda Parque La grada, grada ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella? ¿Un chuletón? ¿Unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group, donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Molt bé, doncs eh, ja ho tenim això gairebé fet, recordar-vos que tenim una promo de la samarreta que ara l'he tornat un altre cop a posar allà, que eh, és molt interessant perquè és la samarreta, el producte de la setmana, i és molt xula, ja l'heu vist, eh, en carn i hueso, i a més està molt bé de preu. Si sí o no, posa-la, posa-la, posa-la que la vegi la gent. Mira, producte de la setmana, eh? 17-21, està tirat de preu, està tirat de preu una samarreteta que va molt bé. Jo la tinc aquesta, la, la blaveta. Jo soy de colores oscuros, però aquesta me la poso també, que és de colors clars. I què més, Marta? Doncs a promos ja està, el que hauríem de fer és donar les gràcies als nostres subs, que en tenim molt. Correcte, perfecte. Doncs eh, donem les gràcies. Som-hi, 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 som-hi. Vinga, va, que estic aquí preparadets. Miqui Miret. Espera, espera, és que necessito ficar-me això, perquè així me hago a mi mismo eh, a eco, ah. ¿sabes? Y me, doy me molo más. Vinga, va, Soli, va, vinga. Miqui Miret. Gambi, 45. Ah. Eh, Jorge Belsa. Ah. Siscovi, 54. Ah. O Almer. Espera, espera, espera. espera, espera. Ah, que m'agrada veure com em critiquen quan ah. faig ah. això. Què més? C. Montoliu. Ah. Periquitus, 1980. Ah. Tomi Passaló 2. Vamos! Ah. Rey... Estoy innovando, eh? Ah, vale. Raker 13. Ah. Drarek 98. That's all. That's all. Perfecto. That's all podria ser un subscriptor, també, però no. També. Vinga, no. Eh, com ho tenim ja, moment estrella. Amb estrella d'Am, som-hi. El servei de l'Ambra. Estrella d'Am patrocina el moment estrella del dia. Ja vull innovar, que me voy a comprar una cosita aquí per fer uns ruiditos, pero todavía no. I... Aquí li donem el moment estrella, avui? Doncs hi podríem donar a Javi Poador, que ha sigut el que ha parlat avui i s'ha l'ha vist molt convençut de que van a parlar victòria doncs per aquest possible 3 de 3. Serà possible el 3 de 3? És molt... Jo penso, vull pensar, vull creure que sí. 3 de 3, eh? Mm, i per la trucada de... de la Fuente que jo crec que ha estat eh, digna de, de poder sortir a qualsevol zàmping sí. Perfecte. Molt bé, doncs pels que han portat avui la samarreta també, doncs, que han tingut doncs, la possibilitat de, de tenir de trucar i de tenir premi i per suposat per tots els que ens heu acompanyat avui, en especial els subscriptors. Molt bé, avui a la tarda tinc a l'Àlex Coves. Farem un anàlisi futbolístic molt més detallat del que ens espera eh, contra el Valladolid i també doncs, del que ha donat de si sí aquesta, aquest, aquests últims partits que han significat una millora a la puntuació i potser també en el joc. Ens ho explica avui l'Èlex coves i possiblement també tindrem un convidat més. No em falleu, a les 7 estic aquí. Adéu. Bona tarda, pericada.